don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to. La primera llei de Newton, la llei de la inèrcia. La inèrcia és la propietat de la matèria que consisteix en no voler canviar l'estat de repòs o de moviment d'un cos per si mateix. Apliquem la força al gronxador. Per tant, l'ampolla voldrà conservar el seu estat de repòs, tot i que caurà cap al terra per la força de gravetat. Si no hi fos, l'ampolla es mantindria en el seu lloc inicial. And after all this time I still wonder why I can't move on just the way you did so easily. La segona llei de Newton, llei fonamental de la dinàmica. Si sobre un cos actua una força, aquest adquireix una acceleració que és proporcional a la força aplicada. Un cos aplica una força a un altre per adquirir una acceleració. Per comprovar que és proporcional a la força aplicada, quan la massa augmenta, l'acceleració no serà la mateixa si la força aplicada no augmenta. La tercera llei de Newton, la llei d'acció i reacció. Si un cos exerceix una força que anomenem acció sobre un altre cos, aquest últim respon exercint sobre el primer cos una força anomenada reacció. Aquesta força que anomenem reacció té la mateixa direcció i valor que la força d'acció, però en sentit contrari. Every now and then I think you might want me to come show up at your door.